Imatge espectacular que ens arribava des de Sant Agustí de Lluçanès a la comarca d'Osona, on podem observar núvols baixos, núvols alts i també esteles de condensació en el fons de la imatge. També hem fet acte de presència durant la jornada d'avui aquests núvols baixos, tal com podem comprovar amb aquesta fotografia des de les Masies de Voltregà. Una fotografia més, aquesta festa des de Prullans, enfocant cap a la serralada del Cadí, encara amb força neu, amb aquestes vaques simpàtiques pasturant tranquil·lament en el primer pla de la imatge. Hola, què tal? Una jornada, la d'avui dilluns, marcada per la presència, tal com dèiem, d'alguns intervals de núvols baixos a primeres hores de la jornada i també per força nuvolositat de tipus alt. Podem comprovar amb les imatges del Meteosat com la pertorbació que ens afectava ahir està força lluny de nosaltres, nuvolositat que a primeres hores afectava el sector central del litoral i la nuvolositat que ara és força present al quadrant nord-est del territori i que a hores d'ara està donant algunes precipitacions, tal com podem comprovar amb les imatges del radar. Precipitacions que en el sector del Pirineu són en forma de neu per sobre d'uns 1.700-1.800 metres. Amb aquesta situació podem esperar un dimarts marcat per la presència de nuvolositat pràcticament arreu del territori, nuvolositat que serà força més compacta a la meitat nord i ja a primeres hores de la jornada es podien produir algunes precipitacions en el sector del Pirineu més occidental amb una cota de neu que voltaria els 2.000 metres. La temperatura mínima que demà serà una mica més alta que l'enregistrada avui. De cara a la tarda, la nuvolositat se farà força més compacta i a la meitat nord de Catalunya es podrien produir precipitacions. En principi serien febles i no acumularien grans quantitats de precipitació. La cota de neu al Pirineu es mantindria al voltant dels 2.000 metres. La temperatura màxima, que serà més alta que l'enregistrada avui, es podrien assolir valors de fins a 25 graus a punts de l'extrem sud de Catalunya. De cara als propers dies, dimecres encara amb força intervals de núvols, amb precipitacions que afectarien el sector del Pirineu, dijous la presència d'alguns intervals de núvols alts sense més conseqüències i divendres encara hauríem de parlar d'algunes precipitacions, amb això que la temperatura els propers dies tindrà tendència a pujar de manera força clara. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.